Bé, aquesta és una moció que l'agafem heredada d'altres municipis on hem vist que bàsicament ha tingut un quòrum i ha tingut un impacte positiu. Per això, bàsicament, pensem que és interessant o que era interessant portar-la bàsicament a castellà. Com diu la moció, bàsicament és per l'eliminació del cablejat de les façanes dels edificis i el soterrament dels cables aeris. Jo crec que no se'ns escapa a ningú i crec que no estic descobrint la sopa d'all quan tots veiem passejant bàsicament pel carrer del nostre poble i de moltes ciutats que hi ha un conglomerat bàsicament de serveis aeris que moltes vegades passa per façanes, passa per sobrecreuaments i que és degut bàsicament a un urbanisme històric on bàsicament per temes de sostenibilitat i d'estalvi, sobretot d'estalvi històricament, les coses s'han fet passar bàsicament de forma aèria. Les telecomunicacions tota la xarxa de telecomunicacions, informació i comunicació, especialment des de l'expansió bàsicament i de l'accés a internet, l'accés universal a internet, va tenir una gran expansió, ha tingut una gran expansió els últims 20 anys i llavors hem vist tot un seguit de diferents companyies que han volgut bàsicament oferir els seus serveis bàsicament a la ciutadania i això ha provocat bàsicament aquesta extensió, aquest repartiment de cables bàsicament per totes les ciutats. És cert que bàsicament aquest és un tema que està regulat per llei, per la llei 9/2014 de 9 de maig general de les telecomunicacions, que bàsicament facilita i bàsicament el que atorga bàsicament als operadors és el dret de pas bàsicament per les façanes. És a dir, el que bàsicament el que els atorga és el fet que no han de demanar permís bàsicament a propietaris per poder passar bàsicament aquestes instal·lacions per les seves façanes. Això, bàsicament, el que ha comportat bàsicament en els últims anys és tot un seguit, en aquest cas, sobretot males praxis, no pel fet que les telecomunicacions, aquests cables moltes vegades passin per façanes, sinó el fet que moltes vegades s'han passat i s'han tendit d'una manera poc adequada, poc rigorosa, moltes vegades deixant cables i instal·lacions a mitges, deixant trossos de cable moltes vegades d'una manera poc curosa i poc adequada. Sí que és cert que moltes vegades aquestes instal·lacions s'han fet no per les mateixes companyies de telecomunicacions, sinó moltes vegades per tercers, ja que subcontracten aquestes mateixes companyies de telecomunicacions. És cert que moltes vegades en molts ajuntaments hi ha projectes d'urbanització, es fa un esforç bàsicament per soterrar sobretot aquest cablejat aeri, especialment en els creuaments, especialment en els edificis patrimonials. És cert que aquest cost moltes vegades és un cost que assumeix quasi sempre, principalment, bàsicament, l'administració, en aquest cas impulsant bàsicament aquesta rehabilitació o aquesta millora de l'espai públic, però això sempre que es fa amb convivència, sempre que es fa amb un acord amb les companyies, és molt més àgil, pràctic, fàcil i millora molt bàsicament el que és el paisatge urbà. Per això, atès que hi ha en diferents zones del poble on podem trobar, on podem comprovar bàsicament que hi ha part encara de línies elèctriques o de comunicacions o de telèfons que no es troben soterrades i que encara pengen per façanes, atès que la majoria de façanes del nostre poble-ciutat es troben encara carregades de cables i capses de connexions que sovint estan mal col·locades o mig penjant, atès que en molts casos el cablejat es troba en mal estat i algunes vegades és fins i tot un perill, tant per veïns com per veïnes, atès que molt sovint el cablejat que va de façana a façana també penja pels pals de fusta, que algunes vegades fins i tot dificulta alguns temes d'accessibilitat, queden enmig de voreres, sent un obstacle per als vianants i no compleix amb el dret d'accessibilitat a la ciutat, atès que el cablejat també es pot trobar en diferents edificis històrics, tenint un greu impacte sobre el patrimoni arquitectònic de la ciutat, atès que aquesta situació està enlletgint les parets dels edificis dels nostres carrers. Davant d'aquesta realitat, l'Ajuntament de Castellar ha d'actuar i posar fre en aquesta situació, ja que les companyies subministradores no fan
aquest treball per iniciativa pròpia, bàsicament per un tema d'estalvi de costos. Atès que la supressió del cablejat aeri i la supressió de la majoria de cables aeris que pengen de les façanes dels edificis ha de ser una prioritat per part de l'Ajuntament per millorar el paisatge urbà i per garantir l'accessibilitat, atès que s'ha de posar en marxa iniciatives municipals com treballar per fer possible un conveni efectiu entre l'Ajuntament i totes les companyies de comunicacions elèctriques que operin bàsicament en el nostre poble i que puguin tenir com a objectiu bàsicament l'eliminació del cablejat aeri de les façanes del nostre entorn urbà i establir un primer calendari de soterrament del cablejat aprofitant les obres que ja es realitzin bàsicament en el nostre municipi, carrers o espais públics. És per aquest motiu que el grup municipal d'Esquerra proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, instar el govern municipal a impulsar un pla i conveni amb totes les companyies elèctriques i de telecomunicacions que operen a Castellà amb l'objectiu d'eliminar el cablejat aeri i aconseguir progressivament el soterrament del cablejat. Segon, que aquest conveni estableixi un calendari d'actuacions per eliminar la totalitat del cablejat aeri, prioritzant les zones més conflictives i amb més alt valor històric i patrimonial. Tercer, treballar tècnicament perquè el Pla Especial Urbanístic del nucli antic i el Pla Especial del catàleg de béns a protegir de Castellà incorpori la protecció de les façanes lliures de cablejat. Quart, traslladar aquest acord a les empreses de telecomunicacions elèctriques que operen a la nostra ciutat. I cinquè, instar els ministeris competents del govern de l'estat espanyol perquè modifiquin la normativa existent per adequar els treballs de les companyies subministradores al conveni i al pla referit en el punt primer, d'acord amb aquest Ajuntament i els altres que puguin haver-hi. Gràcies.